El retaule de les ànimes. Les taules que s'exposen formaven part dels diferents retaules ubicats a les capelles destinades al culte de l'església parroquial consagrada al 1600 pel bisbe Ildefons Coloma i destruïda al 1936. Sembla que, com a mínim, el retaule de Sant Roc i el retaule de les ànimes van ser pintats, en la seva major part, pels pintors Jaume Auguet, pare i fill. Jaume Auguet, pare, havia nascut a Vilafranca, però es va casar el 1572 amb una donzella de l'Hospitalet, lloc on probablement va residir, almenys el temps en què a finals del segle XVI va pintar les taules per l'església, amb l'ajut del seu fill. El retaule de les ànimes, suposadament, estava format per un motiu central, la del judici final, o de les ànimes del purgatori, que aniria custodiat pels quatre doctors de l'Església a cada costat. Sant Ambrós, Sant Agustí, Sant Jeroni, Sant Gregori i coronat per una imatge de Sant Pere. El motiu central, el judici final, és típicament d'estil barroc. Presenta un àngel exterminador o anunciant en una posició central inferior i Cris portant una creu en part central superior. Una composició plena de simbolisme entre món celestial superior i terrenal inferior, separats per uns núvols amb àngels tocant trompetes com a anunci del judici final, amb la resurrecció de les ànimes al costat esquerre de l'àngel i el purgatori o infern, amb els dimonis a la dreta Podem descobrir el món imaginari del segle XVI a partir de les restes escultòriques conservades de l'església. Dins les naus interiors de l'església hi havia diverses tombes de les nissagues hospitalenques, amb una inscripció que explicava quina família pertanyien. En aquest cas, podem tocar una llosa sepulcral d'una sepultura compartida, para duas famílias.